Tots sabem que el futbol és un esport. La majoria sabeu que són 11 jugadors que juguen en el peu, bàsicament, o també en el cap, exceptuant un jugador, en un terreny de joc relativament gran. És un esport complex, tàcticament, perquè els humans són més destres en les mans que en els peus, però és un esport també molt complicat tècnicament, com he dit, però també tàcticament, perquè és un espai molt gran, hi ha molts jugadors i per tant és un esport complex. Però avui no anem a parlar del futbol estrictament en si, ni de com rematar de cap o com aturar una pilota en el cas del porter, sinó de què representa el futbol, si el futbol és alguna cosa més que un simple joc o un simple esport. D'entrada ja és molt important perquè és l'esport més seguit per la humanitat, amb moltíssima diferència. Però també és alguna cosa més. El futbol també identifica la gent. El futbol també suposa una mena d'encontre ritual, és una mena d'entre cometes religió laica per a molta gent, que vas diumenges als estadis, amb periodicitat, que serveix per a socialitzar, per a fer amics, per a experimentar sensacions, perquè en el futbol sempre n'hi ha, tot i que és veritat que els equips més poderosos guanyen més, sempre hi ha un punt d'atzar, de sort, d'injustícia, d'identificació, fins i tot d'identificació també en la derrota. Per tant, el futbol és, en un sentit general, polític. Molta gent diu, no, el futbol no és política, el futbol és un esport. Així, política l'utilitzem en un sentit molt ampli. La política entesa com un mecanisme d'adscripció identitària. De fet, el futbol neix en la contemporaneïtat en moments de secularització, quan molta gent deixa de creure en les religions institucionalitzades, les diferents en Europa, les diferents versions cristianes, i és una manera de trobar un espai festiu, però alhora una identificació, alhora la gent utilitza la primera persona del plural. Diu, juguem moltes vegades, demà juguem contra tal equip. I en realitat tu no jugues, tu observes, tu participes del ritual. I tot i que avui les propietats, pensem per exemple en el cas del València, que està en propietat d'un empresari de Singapur, molts ciutadans consideren que el València Club de Futbol o altres clubs de futbol són seus i actuen com a tal. De fet, són capaços, amb protestes i amb pressió, de tirar a propietaris, cosa que en una empresa normal no passa. Per tant, el futbol és un esport, és un joc i un esport reglat, però també és alguna cosa més. Tenim que veure, per exemple, com d'important és el futbol en relació al nacionalisme. Les seleccions nacionals de futbol, normalment masculines, ara les femenines estan agarrant més volada i previsiblement agarraran més volada, han estat instruments del poder de dictadures i de democràcies. Pensem el paper que feu la dictadura argentina amb el Mundial que va guanyar, per ser gol de Kempes, jugador del València, per a unificar el país i per amagar crítiques, per a dir tots som una determinada cosa, tots anem darrere del resultat de 11 jugadors. Això ho vegem en Europa i fora d'Europa. El futbol i altres esports, pensem per exemple el rugby, la capacitat que ha tingut en una certa reconciliació interracial en Sud-àfrica, o pensem que el futbol, alguna victòria del futbol va aconseguir superar en part algun dels conflictes entre hutus i tutsis després del genocidi ruandès, una victòria futbolística. Per tant, el futbol no és només un esport, és un mecanisme d'adscripció identitària. Estan les seleccions nacionals de futbol, on se fa nacionalisme, i també els clubs moltes vegades representen valors, ens agraden o no en una direcció o en una altra. No tenen per què ser estàtics. Pensem, per exemple, avui un equip de la segona divisió alemanya, el Sant Pauli, passa per ser a nivell europeu un club antifeixista, antiracista, feminista. No sempre ha estat així. El Sant Pauli, com han revelat els seus historiadors, també tingué aficionats feixistes en un determinat moment. És a dir, no són identitats fixes, però quan vas al futbol vols creure, o consideren molts aficionats, que representa alguna cosa. En aquest sentit, el Real Madrid, per exemple, que du precisament el nom de Real, ha representat als ulls de molta gent, de seguidors del Real Madrid, però també de gent que està en contra del Real Madrid, l'estat espanyol. Ha sigut un club, en un moment, per exemple, en el període del franquisme,
en el que la selecció espanyola de futbol pràcticament no tenia triomfs, exceptuant una Eurocopa. El Real Madrid, amb les seues copes d'Europa, representava Espanya. I el franquisme ho utilitzava per a dir, bueno, Espanya és un país important, Espanya és un estat important d'Europa. En el cas valencià tenim també altres clubs de futbol. El València Club de Futbol ha representat un poc la identitat regional als ulls de molta gent. Hi ha altres clubs de futbol, el Llevant Unió Esportiva, que ha representat alguns barris, alguns pobles de l'Horta Nord, l'Hèrcules i l'Elx, la identitat provincial, i el Villarreal, la identitat comarcal de la Plana. Però tant aquests clubs de futbol el que fan és representar coses per als seus ciutadans i identifiquen, entonces de vegades guanya la ciutat, el barri, la regió en un enfrontament amb altres i és un mecanisme important d'adscripció identitària.